Em dic Beatriz García, sóc dissenyadora gràfica, he treballat sempre dissenyant pàgines web i software i ara treballo al Departament de Disseny Gràfic de l'Ajuntament d'Hospitalet. El que diria a les mentores perquè s'animessin seria sobretot que donar-s'hi dades del que... Perquè a mi em va sorprendre de quan vaig saber les dades exactes. Jo vaig fer el batxillerat tecnològic i era l'única noia. Però que 20 anys després el tema continuï igual o pitjor em va sorprendre molt. Llavors els explicaria això, que la cosa no està... que s'ha de fer una empenta a la formació. Soc mentora, soy mentora.